Vinga, va, a veure si contesta. Mira, ja sento soroll. Teresa, hola! Hola, què tal? Bé. Sento la remor d'un nen, de fons. Un nen que corre amunt i avall del passadís, oi? Sí, sí. Sort que tenim un passadís llarg. Clar, ho fem tots, eh? I no? Home, és que tela. Bueno. Escolta, bueno, el que preguntem a tothom, com esteu, com ho porteu? Bé de salut, una mica, bueno, ens estem habituant ja a la rutina aquesta. Ja tenim, a vegades diem que ens falta temps i tot per acabar de fer tot el que volem fer durant el dia, o sigui que ja estem. I, bueno, així com la primera setmana va haver-hi un xoc per mi, un xoc de, ostres, com que no podrem sortir, com que era... Això ja ha passat, aquesta setmana ha sigut l'impacte econòmic, no? Que també es va al saber que estem més dies confinats i que això va per llarg, doncs van venint com unes ombres, però ja es aniran dissipant, no ho sé, ja ho anirem veient. Però a part d'això, anímicament i com estem aquí a casa i tot, estem bé, estem agraïts, diguéssim, d'estar tots amb salut i sabent que estem fent el que toca. No el que ens diuen, el que toca. El que toca, exacte. El que ens diuen és per parar... Bueno. I el que ens passa molt sovint també quan estem treballant, diguéssim, quan estàvem allò normalets cadascú a la seva feina, que tens al cap de dir, ostres, amb el bé que estic a casa, i ara que estem a casa dius, amb el bé que estic a la feina, és com contradictori, no? Sí, amb el bé que estic parlant amb companyes, el bé que estem anant al carrer saludant els veïns, però a peu pla, tot. És que avui pensava en la pastisseria, que a mi aquests dies m'havia pensat, ostres, és que a vegades, no sempre, doncs anem a buscar el croissant, anem a buscar... I, ai, una cosa tan tot, bueno, tot, és que realment, bueno, també és aquest peron, és per valorar, també ens ajudarà, suposo. No ajuda, no sé si és la paraula, però valorarem més el que tenim, segur. Bueno, el que coincidim molts, no? De que ens mentalitzarem d'alguna altra manera, que ja ens estem mentalitzant, jo crec que ja ens estem entrenant per quan acabi això i després ens mentalitzem d'una altra manera, que tot canviarà, està clar que tot canviarà, no? Sí, sí, perquè, bueno, des del teletreball, que s'ha vist que des de casa en alguns els hi funciona superbé, igual els desplaçaments a la feina s'han de replantejar, no sé, fins i tot les relacions laborals, que dius, ostres, que bones que són amb totes les seves petites coses, no? I jo també sento nens per aquí darrere, Sí, també n'hi ha per aquí, també n'hi ha. Escolta, però jo t'he de dir que he complert el meu somni, que era fer un programa de tele des de casa, i mira, pel costat positiu... I escolta'm, clar, en el teu cas, tu ets actriu i directora de l'Escola Les Pissanes. La teva parella també escriu teatre, està amb la companyia Ferrés Brothers i també amb altres companyies escrivint per altra gent. Clar, sou del món artístic teatral, que vosaltres no podeu fer teletreball, o sí? Com ho porteu, vosaltres? Com ho feu, això? No, el Jordi ara t'ho explicarà, perquè demà havien d'estrenar... Està aquí, el Jordi? Nou. Sí, Jordi? Sí. Mira, que pregunta, que com ens ho farem. Ens ho farem com tothom, ho farem, ens espavilarem. Hola. Jordi Palet, què tal, com estàs? Bé, espera't, que no hi veig. Diu la Teresa que havies d'estrenar un espectacle. Demà. Demà. Sí. Sí, sí. I pinta amb bastos. No, em sembla que no, eh? Està quasi segur que no, perquè era la mostra d'Igualada, o sigui que... I la cosa és que és la mostra, és la fira de... És el lloc on vens l'espectacle i, clar, no sé com el vendrem ara, la veritat, perquè d'aquest dia en depèn gairebé tota la feina de l'any que ve. Però no penses que un cop acabi això serà més fàcil vendre-ho? Perquè, clar, tots els teatres estaran buits, no tindran programació i, a lo millor, d'aquesta manera ho reben millor, de dir, home, doncs vinga, que vinguin propostes. Nostre Senyor t'escolti. Nostre Senyor el programador, vull dir, Sí, sí, clar, clar. Jo intento ser positiu, però vaja. Imaginació al poder,
Sí, sí. Bueno, ens estem reinventant, com se sol dir ara, no? Fent vídeos promocionals, dossiers especials... Moment, mira, papa, mira, hi ha el Joan aquí, eh? Sí, clar. Aquí. Que t'allunyes 3 minuts. Va, vinga. En fi, que això, que estem buscant la manera, no? Cai, en el cas de la Teresa, jo no sé si pots fer classes online de teatre. No sé no, com... nosaltres estàvem a punt d'acabar de muntar tots els treballs amb tots els grups. Estàvem a punt de, per Setmana Santa, tenir-ho tot muntat per, tornant de Setmana Santa, poder fer els assajos doncs, ja per, de cara a final de curs, però amb tots els espectacles de 5 grups meus. A l'escola n'hi ha 10, doncs 5 grups meus d'allò. Clar, ens hem quedat a 2 assajos d'acabar tots els muntatges. I això no es pot fer. El que sí que he començat amb alguns grups a passar text sense llegir, saps? De memòria, per recordar, per fer-ho amb totes, per als grups que som 7, 9, aquests es poden fer. Els que som 14 ens costarà més, però bueno, farem escenes i així. Però també són joves que estan carregats de feina, perquè els hem posat molta feina als instituts. I llavors, bueno, per no esgotar, doncs és un dia a la setmana que intentarem... Clar, Teresa, això que dius és veritat. Dóna la sensació, i en alguns casos és la realitat, que treballem molt més que treballàvem abans, estant aquí a casa, no? Sí, perquè jo estic, clar, proposant coses, per exemple, pels casals d'estiu, doncs bellugant-ho tot. Amb les dues altres companyes de les Pisanes estem preparant l'estiu, perquè sabem que... aquesta incertesa de saber quan podrem reprendre els assajos, les classes, ens fa dir acabarem. No sé com acabarem, però acabarem. Vull dir, és que... Sí, dic així perquè és l'optimisme que tinc, però també ens sap greu que... I tenim una mica de por que la gent, a la tornada, ens espantem tots i deixem de fer el que fèiem. No tant econòmicament, que és una clatellada, sinó com pels grups, saps? De tornar tots a retrobar el que teníem una miqueta abans d'això, no? Bueno, per això existeixen aquests invents, per anar traient el cap i anar recordant, sí. Ep, que estem aquí, eh? I així, després, quan s'acabi tot, la gent se'n recordarà. Escolta, m'agrada una mica fer el tafaner, ja enllesteixo, eh? A l'espai, on estàs? On estàs? On estàs? Mira, és que, clar, aquí a casa som 4, en realitat. El meu fill gran... Sí, el Jordi i el meu fill petit, el nostre fill petit. Llavors, el meu fill gran aquests dies està amb el seu pare, que viu dues cases més avall. I la seva habitació l'hem agafat com l'estudi de treball. Llavors, aquestes bambes, aquest quadre, totes aquestes enganxines són de l'Enric, perquè jo estic ocupant el seu espai per tenir una miqueta de... Bueno, perquè el menjador està, com tu ja saps, amb els nanos, doncs el menjador, bueno, tota la casa està d'allò i aquest espai és el que l'Enric ens deixa. Perquè, sort que has dit que era de l'Enric, perquè he estat a punt de dir-te, obre la porta de l'armari, no ho farem, que no sigui cas que l'Enric s'enfadi i vegi això i digui, però mare, què estàs fent, no? Sí. No veus que no tanca bé? No veus que no acaba d'ajustar? Ja he vist, que està com molt apretat. Pobre. Bueno, Teresa, molts petons, molts records. Records al Jordi també, que està allà amb el Joan. I res, que això s'acabarà, ja ho veuràs. Sí, i tant, i tant. No, estem optimistes, eh? I ens en sortirem. Vinga. Més ràpid o més a poc. Petons a tots. Molts ànims. Família. Adéu. Adéu.